El parc de pompiers de Viella ha incorporat, gràcies a un ajut de la Diputació de Lleida, una ambulància medicalitzada i un camió que disposa de tot el material necessari per muntar dos hospitals de campanya en cas d'emergències, amb capacitat per a sis i quatre persones. El president de la Diputació de Lleida, Joan René, ha dit que aquests vehicles de suport vital avançat i d'actuació sanitària han de servir per donar resposta ràpida i eficient a una emergència. Un de és que qualsevol moment, qualsevol nivell d'emergència que es produeixi a l'Aran, doncs té si sí, més no, l'actuació immediata. Ens han desplegat una, un hospital de campanya en 11 minuts, per tant, això dona una referència de la qualitat, per una banda dic, i del compromís dels pompiers i també de la possibilitat de, de dur a terme amb garanties qualsevol actuació d'emergència en aquest sentit. Renyé ha aprofitat la seva visita a l'Aran per signar l'acte de replanteig i l'inici d'obra de la carretera de Vilamós. Es tracta de la millora del ferm, la seguretat i eixamplar la via en un tram de 1.200 metres. Aquest primer quilòmetre o 200 metres que donaran garanties de que el municipi de Vilamós es pugui accedir doncs, amb les millors garanties, millorant bàsicament la seguretat de la comunicació entre Vilamós i, i i l'Aran i, i Viella, bàsicament. No? Eh, és una actuació llargament reclamada, llargament reclamada també des de l'Aran. I... Aquesta obra suposarà a la Diputació de Lleida una inversió d'uns 750.000 euros. Pel que fa a l'execució de l'obra, està prevista per aquest estiu.